compromís, com en la comissió informativa, ens anem a abstindre. Ens anem a abstindre perquè tenim un respecte profund sobre la tasca que fan les famílies educadores i educadores, que en molts casos és d'una utilitat vital, i això és indiscutible, però les condicions que se'ns donen en aquest conveni, per a les condicions que se'ns donen en aquest conveni, no necessitem associar-nos ni convenir-nos amb ningú. La Generalitat es compromet a assessorar i a donar suport i les càrregues econòmiques són per a l'administració local. En un context en què se'ns estan retallant les competències de benestar social, se'ns obliga a considerar a les famílies educadores com a famílies nombroses i per tant a beneficiar-los a les excepcions d'IBI que corresponen i a promoure ajudes, cosa que ens pareix fantàstica i meravellosa, però no necessitem a la Generalitat per això, no necessitem signar cap conveni amb la Generalitat per a que siga ella la que es posa les medalles en la funció social i les administracions locals les que carreguem amb les despeses econòmiques. No votarem en contra perquè no anem a posar pals en les rodes d'una acció social que és beneficiosa sobretot per a la protecció dels menors, però tampoc anem a votar a favor perquè no ens reporta ningú benefici a aquest conveni com a administració local.